Molt bé, doncs benvinguts i benvingudes a tots. Jo he de dir que estic molt content, jo soc Marc Ferri, membre de Per l'Horta, un dels membres del col·lectiu organitzador de la Universitat d'Estiu de l'Horta, i després de 2 anys d'intentar-ho, per fi he aconseguit portar a gent random a la Uni d'Estiu de l'Horta, que era un objectiu que ja m'havia marcat l'any passat i que no va ser possible, perquè ja és el tercer any, no, jo crec el segon, però sí, el tercer, bueno, doncs encara més, val? Perquè és un podcast que si no l'heu escoltat és molt recomanable començar a escoltar-lo des del principi, a banda de que Missatge i Van per ací jo estic d'acord de que és un podcast que ha anat cada vegada millor, han agafat experiència, cada vegada saben, vull dir, tenen més soltura de cara al micro, i és un post, com ells mateix expliquen, literari i vital. Per tant, parlen de llibres que jo generalment no m'he llegit, com la major part dels oients, però alhora parlen de com s'explica la vida a partir d'aixòs llibres i fan una vinculació i sempre traven molt bé els temes, de manera que al final és un podcast sobre la vida diària i sobretot, que és una part que a mi m'interessa molt, sobre com és la vida vista per persones d'uns 30, per ahir, 35 ja, la gent que diguem està en aquesta etapa de la vida que no és la meua i per tant és com que t'expliquen coses que tu probablement si no les escoltares no te n'has d'anar a dir, o no passes per ahir. Per tant, no res, crec que ho anem a passar molt bé, anem a veure quina visió tenen un poc del territori de la Mediterrània vinculada a la literatura i un poc sobre l'Horta també, perquè per això estem així. I sense més, començar... No, una cosa més, que estem molt orgullosos de que Quim va ser alumne de la Uni d'Estiu. Molt bé! L'alumnat de la Uni d'Estiu... Jo vaig aprendre a fer cavallons en la Uni d'Estiu. Jo poder ja fa molts anys. Gràcies, Marc. Si algú em demanara que li narrara el meu estiu, segurament una de les primeres idees que inclouria en el relat seria el grau de calor que ha fet. Diria, n'hem passat molta, però amb un to tranquil·litzador i afegiria. És de veres que durant les setmanes centrals no ens hem pogut queixar. A València ens tapàvem i tot amb el llençolet. Aquells dies van ser un respir, no només per no passar calor, sinó també perquè d'alguna manera es rebatia la frase viral que res a cada estiu. Este estiu serà l'estiu menys calorós de les nostres vides. I l'esperança ens envaïa mínimament. La realitat, però, és que 3 nits de llençolet no signifiquen cap revés per a l'emergència climàtica que, com ja sabem, condiciona com més va més la nostra quotidianitat. Tinc quimera que l'emergència climàtica té menys presència en la narrativa, tant escrita com audiovisual, que en la nostra vida diària. Em sembla que ocorre el mateix que amb els diners. No hi apareixen, no saps de què viuen els personatges que protagonitzen les històries que llitges, ni quantes hores li dediquen al treball, ni com subsisteixen. Amb el clima em fa la sensació que ocorre una miqueta el mateix. No saps si passen massa calor a l'estiu o si viuen en zones inundables i cada vegada que el cel anuncia aigua se'ls fa un nuc a la panxa. Per què passa això? És perquè volem fer ulls clucs a una realitat que ja tenim al damunt? És perquè la natura no ocupa espais en la literatura, sinó és per contar grans catàstrofes o per abraçar el locus amoenus? Està relegada aquesta qüestió a relats de ciència-ficció o simplement és que les lectores no ho llegim des d'ahir? Avui ens proposem parlar de la relació entre natura, ecologia, clima i literatura, un tema facilet. Ho farem molt ben acompanyades, quedeu-vos a escoltar. Benvingudes, ara sí que sí, a la 6a temporada de Gent Random. Hola, hola, hola. Hola, bon dia, bona vesprada, bona nit, quan escolteu això. Com estàs, Lourdes? Molt bé, i tu, Quim? Doncs molt bé, així intentant començar la 6a temporada ja en bon peu i ho fem d'una manera molt especial, molt ben acompanyats, molt ben acompanyades, heu sentit aplaudiments. Ho fem des d'Alfafar. Vam tancar la temporada última en Alfafara
m'encanta dir això. I comencem en alfafar. Li traiem una vocal a la cosa. I ho fem des de la Universitat d'Estiu, que cada any organitza, i ja fa 25 anys, per l'Horta. Llavors, per començar, m'agradaria així a Lorena, que és una representant de Per l'Horta, que mos contares a tot el món que ens escolta què és Per l'Horta. Pensa que ens escolten de molt lluny, perquè en València tot el món ho sabrà més o menys, però explica'm un poc què és Per l'Horta i què és esta Universitat d'Estiu que avui estem inaugurant. Hola a totes i tots. Bé, doncs Per l'Horta és una associació que porta des de 2001 lluitant per protegir l'Horta de València. Va néixer amb una ILP al 2001 i porta ja des d'aleshores això en la lluita de la defensa de l'Horta de València. I des dels seus inicis també va començar amb la Universitat d'Estiu de l'Horta, que va començar a la punta precisament al 2001, que aquesta és la 15a edició. Me l'he passat un poc. No, són 25 anys, Són 25 anys, però va haver 10 anys de paró. Per això estem a la 15a edició. I bé, ara estem molt contentes d'estar aquí, comptar amb vosaltres per la inauguració, aquí en Alfafar. Molt bé. Jo he de dir que vaig aprendre a fer cavallons en una universitat d'estiu fa molts anys en l'escorxador de Godella. Que guai, sí, tenim moltes alumnes per ahí repartides. Sí. I enguany ho fem des de quin poble, Lorena? Doncs avui estem a Alfafar, com bé has dit, que estem a l'Horta Sud i pensàvem que aquest 2025 no podia ser d'altra forma que en un poble d'Horta Sud i precisament aquí a l'Alfafar també. Molt bé. Per què l'Horta Sud? Bé, l'Horta Sud, com sabeu, ha estat molt amenaçada. La Universitat d'Estiu de l'Horta sempre es vincula a un conflicte, una lluita del territori que amenaça l'Horta. I bé, a l'Horta Sud han hagut històricament moltes lluites, ha estat arrasada per moltes infraestructures, com el Pla Sud, com la depuradora de Pinedo, Mercavalència, moltes infraestructures de la ciutat han anat a poc acabant a l'Horta Sud. I bé, també grans polígons industrials, carreteres, zones habitacionals, i tot això ha anat fent que l'Horta cada vegada siga més present en aquest territori. I just aquest passat 29 d'octubre, la darrera dana que hem patit aquí, va quedar de manifest què passa quan un territori impermeabilitza el seu sòl per la seva permeabilitat i com d'important és conservar un espai com l'Horta que ajuda a aquestes grans avingudes a poder enfrontar millor la crisi climàtica amb una resiliència que l'Horta no només ens dona de menjar, sinó també és una aliada en aquest tipus d'esdeveniments climàtics. I per això volíem estar aquí, perquè volíem donar un espai a reflexionar sobre això, sobre com d'important és l'Horta, sobre com d'important també és lo col·lectiu. Per això aquesta vegada també hem inclòs moltes reflexions sobre com des de lo col·lectiu se poden crear com noves solucions i nous imaginaris per a buscar solucions creatives a nous problemes que pareix que van estar cada dia més presents. Molt bé, doncs moltes gràcies, Lorena. Un aplaudiment per a Per l'Horta. Gràcies per explicar-nos també el que esteu fent i el per què. Moltes gràcies. I a banda, avui tenim una convidada molt especial que no és la primera vegada que col·labora amb nosaltres. Jo crec que ella ha estat... Col·laboradora en la sombra, sempre. Sí, des dels inicis pràcticament. Ella és Aina Vidal Pérez. Benvinguda, Aina. Moltes gràcies. Hola, gràcies a vosaltres. Gràcies, Aina, per primera vegada fer aquesta col·laboració visible. Aina és doctora en literatura comparada per la UOC amb la tesi Mediterrani global, poètiques mediambientals del litoral en la novel·la actual. La seva recerca explora les representacions narratives d'espais en disputa, particularment de la costa mediterrània, des d'una perspectiva comparada. Actualment combina aquesta tasca de recerca amb la docència a la Universitat de les Illes Balears, on és companya d'una altra convidada de Gent Random, d'Àngela Fernández. Que guai. Com estàs, Aina, abans de començar? Bé, he de confessar que una miqueta nerviosa perquè no he fet això mai i menys en directe, així és que... Sempre hi ha una primera vegada per a tots, però no passa res. Estem a casa. Jo crec que la primera pregunta és ineludible i és què és això de l'ecocrítica, així per a damis? Val, a veure, clar, és una pregunta molt gran perquè l'ecocrítica en si mateix abarca moltes coses. Diríem que és una aproximació teòrica a l'estudi de les relacions entre la literatura i el medi ambient, així. Per tant, és una perspectiva molt interdisciplinària que pot abarcar no només la literatura i el medi ambient, sinó moltes altres disciplines. És una palabra que s'inventen des de l'acadèmia anglo, he de dir, vull dir que és moltes vegades des d'on venen les tendències de recerca.
Aleshores pot estudiar moltes coses, des de com es representen els paisatges, la vida animal, els sistemes ecològics, com es descriuen les interaccions entre les persones, la societat, molt debatible tot això, i el medi ambient, també aborda qüestions de justícia mediambiental, representacions culturals de la natura, etc. I pateix una evolució, des que s'institucionalitza en aquestes acadèmies de l'oest americà, on estan molt preocupats per pensar com es representa la natura o l'escriptura de la natura, encara molt arrelada a visions molt romàntiques, molt arcàdiques de la natura. El Golden de Thoreau i així, no? Exacte, amb Thoreau i tot això, el nature writing, perdoneu la pronunciació, l'escriptura de la natura, s'obri a poc, des dels anys 90, que és quan s'institucionalitza, se va obrint a perspectives més crítiques, més inclusives, i aborda qüestions de justícia mediambiental, ecofeminisme, perspectives postcolonials, etc. I en l'última fase un poc de l'ecocrítica s'incorporen percepcions més teòriques, més filosòfiques, que tenen a veure amb l'elaboració d'esta divisió entre la natura i la societat, treballen conceptes com l'antropocè, que segur que moltes de nosaltres l'hem sentit a parlar, i comença a reivindicar-se molt més encara des de la seva vessant activista i de política ambiental. Això, com vos dic, s'instaura una miqueta en els anys 90, però val a dir que prèviament hi ha una sèrie de moviments que impulsen que s'institucionalitzi una cosa així en l'acadèmia. Per exemple, l'ecocrítica és una perspectiva que va molt de la mà de l'emergència dels estudis postcolonials, en la dècada dels 70 endavant, perquè d'alguna manera es posa en primer pla la devastació ecològica que han comportat el colonialisme i l'imperialisme, i es posa molt d'èmfasi en aquestes resistències en aquestes comunitats colonitzades. Al mateix temps, també l'ecocrítica es beneficia d'alguns desenvolupaments teòrics que es donen entre els 70 i els 80, com és el gir espacial. No sé si ens sona una mica de... Després jo te preguntaré d'això, que jo també he estudiat, Vols dir-ho tu? No, que més tard jo te preguntaré del gir espacial, que ne parlarem. Vale. No me facis moltes preguntes sorpreses, a veure si no sé com està. Bueno, en fi, el gir espacial d'alguna manera concep com l'espai s'ha posat al servei, vaig a dir-ho un poc bàsic, però com s'ha posat al servei del capitalisme i com la producció espacial va un poc de la mà del benefici i l'acumulació. Aleshores, des del gir espacial es porta un poc a la qüestió més mediambiental i s'observa com el capitalisme també s'ha desenvolupat a través de la natura, a través del medi ambient. Clar, jo en el meu cap al principi pensava que realment l'ecocrítica estava un poc lligada a l'emergència climàtica, però no necessàriament. O sigui, podríem dir que qualsevol obra literària en què la natura hi aparega és susceptible de ser analitzada des d'aquesta perspectiva, no? Jo crec que sí, o sigui, com he començat un poc dient, l'ecocrítica és una perspectiva d'estudi. Aleshores, és una aproximació molt àmplia. Clar, la natura, el medi ambient, que també són ambients urbans, vull dir, qualsevol cosa relacionada amb el que diríem pot ser l'entorn, per utilitzar una paraula paraigües, sempre que tinga una rellevància dintre d'una trama narrativa, se m'ocorre, serà susceptible d'un abordatge des d'aquest punt de vista més ambiental o de l'entorn, o territorial, urbà. I tu, per a especialitzar-te i fer el teu doctorat, has triat la Mediterrània com a espai per analitzar des de l'ecocrítica. És a dir, tu has analitzat aquelles representacions que des de la literatura es fa de la nostra mar. Per què la Mediterrània? Quina imatge mostra ja la literatura, generalment, d'este mar? Bé, a veure, jo la veritat és que acaben la Mediterrània perquè he llegit
crematorio en una platja mediterrània amb molt de dolor, aleshores comencé a pensar de quina manera n'hi ha com un xoc entre unes representacions de la Mediterrània que han circulat molt internacionalment, un imaginari que immediatament podem pensar en l'imaginari turístic, i una sèrie de narratives com les de Rafael Chirves, però moltes altres al voltant de la conca mediterrània, que s'interessen per fer o sigui, per produir un relat més crític del Mediterrani observant les transformacions del territori. És a dir, observant el territori s'obrin narratives crítiques que confronten d'alguna manera aquest relat heretat i que té unes arrels imperials, colonials molt evidents. Molt bé. I ell fa com aquesta crítica més urbanística, però avui en dia també podem parlar de la Mediterrània de la crisi migratòria, per exemple. Seria el travessant des d'on abordar l'estudi del Mare Nostrum. Exactament, sí. De fet, la literatura sempre és molt simptomàtica dels moviments o del que va passant en la societat. És que no li vull dir tampoc crisi migratòria perquè és un poc l'etiqueta que se li ha donat com si fos una cosa excepcional quan és una qüestió que ve passant des de fa moltes dècades, però sí, també molts estudis acadèmics, diguem-ne, dels últims 10 anys han abordat com n'hi ha un relat que xoca directament des d'esta crisi humanitària, migratòria, de refugiats, tot el que li volem dir a aquesta cosa més exotitzada, paradisíaca del Mediterrani. I en un context d'emergència climàtica, quin paper juga la literatura? Perquè pot ser que soni banal, no? O sigui, pensa en escenaris com la Dana, que és catastròfic, o en els incendis d'aquest estiu a l'oest de la península Ibèrica, i de sobte ens posem a parlar de literatura. Alguns podria dir, no sé, no toca ara, no? Bueno, a veure, és una pregunta un poc difícil perquè jo crec que la literatura no sé si l'hem de qüestionar des d'aquests paràmetres de banalitat o d'utilitat. La literatura és una cosa que està, és un discurs lingüístic, és un discurs simbòlic, i inevitablement anem a caure com a persones en maneres de simbolitzar la realitat. Per tant, mai serà banal. Jo crec que la literatura, m'he fet un llistat de coses que pot fer com preparar-me un poc la resposta, perquè és veritat que moltes vegades els productes culturals se sotmeten un poc a aquesta pregunta. Està bé perquè això ens dona respostes per a la nit de Nadal, no? Quan el cunyau et pregunta tanto libro, no sé què, pues toma. No sé si li valdran al cunyau aquestes respostes. Segurament no, però bueno. Però la literatura fa aquesta cosa de contribuir a generar discursos socials, a generar imaginaris col·lectius. En una concepció podem pensar que és un reflex literari, simbòlic de determinades circumstàncies socials, però no només la literatura és un reflex, sinó que els productes literaris en si mateixos són productes teòrics, són esdeveniments teòrics, és a dir, que ens serveixen per a pensar teòricament determinades circumstàncies. El que passa és que passen per el filtre, pot ser de la simbolització o d'una sèrie de recursos estètics que són en si mateixos teòrics i molt interessants. Jo diria una mica d'això. Molt bé. Les plantes, que no banya els meus fills, que no begui més aigua, que ara és tota dels rics. De les embotelladores d'Akbar i de l'IBEX 35, dels camps de golf, dels guiris i de les pistes d'esquí. Això sí, el negoci és sostenible, però sobretot que no malgasti aigua al riu. Que som la bèstia de qui és
muntanya del grup Remei de Calafresca, una cançó que va eixir com a single en ple període de sequera a Catalunya. La lletra de la cançó imagina una situació distòpica en què ja no queda res i els animals tenen tanta set que es rebel·len. És una imatge de ficció lírica que clama contra la privatització de l'aigua i es pregunta de qui és l'aigua del riu. I sí, em vaig enamorar d'aquest grup Alfiga, però ja els coneixia. Els vas anar a veure, no?, este estiu. Sí, Alfiga de Gata, el millor festival del món. Venen a València el 4 de desembre, no em paguen, però si podeu anar, us ho recomano molt perquè tenen molt bon directe. Muy bien. Esta cançó em sembla que ha sigut oportuna per fer una introducció al programa que hem preparat avui, que és un poquet un menú de degustació ecocrític. Diferents perquè llibres que tenim per ací. Normalment, per qui ens escolta, sap que parlem a través d'una obra o d'un parell d'obres, però com avui el tema era tan ample, doncs hem portat uns quants títols per poder aterrar una miqueta més aquestes qüestions que podrien sonar abstractes per a un públic no expert en la matèria, en el qual jo m'incloc. I hem escollit algunes novel·les, ens hem centrat en la narrativa, que pensem que aborden d'una manera o una altra qüestions d'ecologia, la relació de l'ésser humà amb la natura, catàstrofes medioambientals, les conseqüències que se'n deriven, un poc el que estava comentant-nos Aina. I començarem amb El riu Becrescut, de Maria Beneito, que bé, per qui no el conega, és una novel·la que, com una mala prosefia, a l'estiu de 2024, l'editorial Drassana la preparava com a llançament. Aquesta, junt amb una altra, que també està vinculada a la narrativa fluvial, que és La promesa dels divendres, de Rafa La Huerta. Aquest llibre s'emmarca dins del centenari... Bueno, no és el centenari, és l'any Maria Beneito, que segur que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua tria una autora per dedicar-li un any i reeditar la seva obra i fer-ne difusió, i l'any passat li va tocar, o enguany, no?, li toca a Maria Beneito. L'any 2025 és l'any Maria Beneito, perquè és una autora que sovint ha sigut injustament oblidada, i Carme Manuel, acadèmica i presidenta de la Comissió de l'Escriptora, va rescatar aquesta novel·la i la va traduir perquè originalment estava publicada en castellà, estava escrita en castellà. Maria Beneito era una autora, per qui no la conega, valenciana de postguerra. Ella va tindre una infància molt dura, molt pobra, però arran de la seva relació amb un home casat adinerat, va millorar les seues condicions materials i va començar a publicar poemes en 1952, o sigui que anava apuntalant la monogàmia i damunt escrivia, em pareix superbé. Es va convertir en una persona coneguda en els circuits literaris de València i Barcelona, però el fet que la seva producció fora bilingüe va generar cert rebuig entre els cercles literaris valencianoparlants. I, evidentment, el fet de ser dona també jugava així una miqueta en la seva contra. Es coneix que Carmelina Sánchez Cutillas la mirava un poc malament. Ah, sí, Sí, algo he sentit, que se mirava aixina. Bueno, no sé, no vull clavar on no me criden, però algo sentia. Pot ser. El riu Becrescut, originalment el río Viene Crecido, fou guardonada amb el Premi Ciutat de València de 1960. El llibre aborda la riuà del 57 i la del 49, que és un poc menys coneguda. Les dues van ocórrer a València i la narració la fa a través d'una sèrie de personatges que viuen als poblats de Xaboles al voltant del riu Túria. És un retrat costumista i alhora cru i sòrdid que podríem emmarcar fins i tot en el naturalisme. Parla de la València empobrida d'aquells anys de postguerra que es veu ofegada per dues riuades en poc més d'una dècada. I jo crec que és important ressenyar que el llibre el va escriure 2 anys després de la Gran Riuà. És fort, sí. Ara parlarem de quant de temps cal deixar passar per escriure després d'una desgràcia d'esta magnitud. Però és curiós també que és un llibre que, igual que bona part de l'obra de Beneito, ha quedat oblidada durant molts anys i és fort perquè és un llibre, jo crec que és l'única novel·la que parla de la Riuà, que parla d'això, que està escrit per una dona com Maria Beneito 2 anys després i que va guanyar un premi, inclús en l'any 60, quan s'edita, guanya un premi i després cau en l'olvido, d'alguna manera. És una novel·la que, com has dit, se va escriure en castellà, però com Rafa La Huerta en el pròleg reflexiona, tenia que haver-se escrit en valencià, perquè realment és d'una oralitat constant. Bona part de la novel·la són converses entre persones que habiten a València dels anys 40 i 50. Per tant, li dona més versemblança que estiga escrita en valencià. Una oralitat que damunt
l'autora se justifica molt perquè La traductora. La traductora, perdó. Sempre tenim aquest debat de com traduir el llenguatge col·loquial, no? D'una llengua que està travessada per un conflicte polític, no? Que si escrivim com parla la gent del carrer igual pensen que som blaveros o no sé què, en absolut. Este llibre nota molt bé això, diferencia molt bé la part narrativa quan parla un narrador o quan parlen els personatges, i els personatges ho fan amb molta versemblança. Crec que està molt ben aconseguida. És veritat que a vegades pareix un sainete, perquè parlen molt expressions molt genuïnes. A mi no em pareix conflictiu que es trasllada l'oralitat en una Al obra contrari, literària. me pareix que està molt ben aconseguit. Pense que és el lloc on Sí. s'ha de fer. Crec que no ens hem de justificar per voler traslladar l'oralitat. No hauríem, però quan tenim un conflicte A mi lingüístic em de per pareix mig... que no cal fer-ho. No, però bueno, se fa. Ho dic perquè la traductora fa una nota de la traducció com una miqueta justificant-se i a mi em sap greu perquè crec que no cal. Vull dir, crec que justament la literatura és l'espai on fer aquestes coses, perquè és on et pots permetre aquesta experimentació lingüística, no? Sí, i és una traducció que jo crec que està molt ben feta i és molt genuïna, molt genuïna. Jo vos la recomano molt, la veritat. I m'ha paregut un retrat molt interessant d'aquesta societat humana de la València de finals dels 40, anys 50, que a vegades no està tan lluny, però ha passat molts anys i han canviat molt les coses. No? És una novel·la molt coral, amb molts personatges d'extracció humil, que en el 49 Isarriuà se va endur les barraques d'on vivien els pobres, unes barraques que en els poemes d'Estrelles apareixen. No? El riu Túria estava ple de barraques habitades per la gent més pobra de València, molts immigrants andalusos, castellanos, manchegos que arribaven i s'instal·laven allí en barraques de tota construcció que van ser les víctimes d'Isarriuà. I la gent de Nazaret. De fet, el llibre comença a descriure un Nazaret que pareix que estiga a mig fer, no tot d'autoconstrucció, i en el 57, altra volta, són aquests pobres els que pateixen més la riuà. Sí. Jo he patit molt llegint aquest llibre. Se patís. Crec que haguera patit també llegint-lo abans del 29 d'octubre del 2024, però ara crec que cobra una dimensió més palpable i la veritat és que jo no sé si li recomanaria a algú que hagi viscut en primera persona la Dana, de veritat, O sigui, no ho sé. Realment, les riuades, el llibre són dues parts, 49 i 57, i la riuada és l'últim capítol. Tota la novel·la està construint-te unes vides, uns relats, que m'agradaria llegir un fragment, Lourdes, perquè crec que normalment no té a veure amb la riuada, però ho vaig llegir i vaig dir, això si ho fem en la Universitat d'Estudi de l'Horta ho hem de llegir, perquè és una apologia a l'Horta increïble. Contexto, és una alqueria de Campanar on s'ha instal·lat una família i aquesta alqueria de Campanar, el fill no vol saber res de l'Horta. Se n'ha anat, s'ha casat en una xica que se dedica a una tenda en la ciutat i no volen saber res. I la xica que s'ha quedat, la fadrina que s'ha quedat, amb son pare reflexiona i son pare està molt enfadat, sent que el seu fill l'ha traït d'alguna manera. I diu, la filla diu, parlant amb sa mare, el pare és molt antic i les coses no són per a ell com per als altres. Per a ell la terra és, com diria jo, mare, és com una cosa sagrada. Pensa en sos pares i en sos iaios, que es van deixar la suor en ella, i sent que aquesta suor i aquest esforç que els altres de la seva sang han posat en aquestes fanecaes els lliga a la terra per a sempre d'una manera forta i profunda. Jo crec que ell veu en la terra una realitat que nosaltres no veiem, mare. Sí, n'estic segura. Veu allí els iaios dels iaios, els primers de la família, quan van trobar el camp i li van llevar les pedres i les brosses per iniciar la sembra. Descobrís en la terra les xafades d'aquells avantpassats, la forma que van donar als diferents sembrats. I a voltes és com si li donaren consells, dient-li el que ha de fer quan no sap si regar o no, o quan dubta de si fer la collita abans de que arriben les pluges fortes de la tardor, que són traïdores i apareixen de cop i volta. Ha de ser aixina, mare, jo el comprenc. També per a mi el camp em parla i també pareix que la terra em còrrega per les venes, contant-me històries misterioses i antigues que em transmeten una emoció molt gran i també moltes ganes de plorar. Encara més, li diré que jo, igual que ell, no comprenc a mon germà. Haver-se criat així, en l'Horta, en esta casa, i no sentir amor per la terra, que és com la nostra pròpia sang, que és aixina com una traïció a totes les nostres coses. Per això el pare... I és que aquest relat condensa molt bé aquest sentiment d'aixòs llauraors i crec que venia molt bé també per parlar de la importància de l'espai i de com se trasllada aquest sentiment de pertinença a un espai com és l'Horta de València. Com dies abans, Quim, és sorprenent que un esdeveniment que ha marcat tant la ciutat de València i els seus habitants no tinga massa representacions literàries, no?
Jo no sé si en les tradicions literàries en castellà i en català és habitual trobar representades catàstrofes climàtiques amb aquesta centralitat, perquè pensen en Hollywood i en les americanades i sempre com que això per a ells és un bon material narratiu. No sé si ens pots dir alguna cosa sobre això, Aina. Crec que no tinc una resposta perquè requeriria d'una miqueta d'indagació i de recerca. Jo crec que sí que tenim, i més recentment, pot ser, literatura sobre catàstrofes climàtiques en castellà i en català. Pot ser no n'hi ha tanta com en altres tradicions literàries i bueno, se m'ocorren. Això no són respostes tancades perquè ja vos dic que ho dic un poc amb visió tentativa, però crec que n'hi ha una sèrie de factors que poden intervindre. Per exemple, n'hi ha una qüestió que és el context, n'hi ha una qüestió que és la qüestió històrica i també de la tradició literària. En la literatura anglòfona, per lo que deies de Hollywood i tot això, és l'emergència de la cli-fi, que se diu, la ficció climàtica, com a fenomen és en els anys 70. Podem pensar en el context estatal espanyol dels 70 i potser no dona... El clima igual no... El clima era un altre. Era una altra cosa. També pensava que hauríem de reflexionar un poc què és el que concebem culturalment per catàstrofe. És a dir, Beneito, als anys 50, tenia en ment una noció de catàstrofe climàtica, en tant que un esdeveniment molt gran, amb un impacte massiu i molt bèstia, degut a una alteració del clima produït per una sèrie de factors. Aleshores, me pregunto culturalment com concebem la catàstrofe i com ha evolucionat la noció de catàstrofe en les darreres dècades. Jo crec que aquí també hi ha una qüestió de treballar el terme. Vull dir que moltes vegades crec que també s'ha concebut la catàstrofe com un esdeveniment que es pensa també des de l'excepcionalitat, com una cosa puntual. Malgrat que nosaltres amb l'aigua ja tenim una altra relació, sabem que al nostre país la pluja no sap ploure, pense que moltes vegades es reprodueix una retòrica de l'esdeveniment catastròfic com a excepcional. O sigui, Amazon amb la Dana, no sé si vos en recordeu, crec que recorde bé, deia revolució meteorològica. O sigui, com si fos una cosa inesperada totalment i, a més, amb el punt de vista negatiu de lo revolucionari. Això és una altra història. Però crec que nosaltres, amb aquest tema, ja som capaços de no entendre la catàstrofe com un fet excepcional, sinó veure l'estructura que li subjau, i l'estructura es desenvolupa al llarg de les dècades. I, no sé, crec que té a veure també amb aquestes elaboracions. Sí, i un poc amb el que dèiem abans, que jo deia, ostres, no sé si li recomanaria llegir a algú que ha patit la Dana, llegir esta novel·la. Jo no sé si ha de passar un temps prudencial perquè la gent vulga llegir sobre aquestes novel·les. Això és més una opinió personal que no una qüestió acadèmica. Tu què penses? Alguna noció sobre la recepció que tenen aquest tipus d'obres? La veritat és que no sabria què dir a aquesta pregunta. Ja ho vam comentar un poc. Crec que depèn de moltes coses, no? Crec que depèn, per exemple, del tractament que se li estiga donant, de la informació que estiga arribant, de l'esdeveniment en si mateix, per exemple. També té molt a veure amb el procés creatiu. Vull dir, l'escriptora o poeta, narradora, el que siga, segurament tinga el seu procés creatiu. També dependrà de quin producte vols fer. Si vols fer, per exemple, una història true crime i la senyora Vilaplana decideix destapar no sé què fa 2 dies, potser t'has d'esperar fins al final del procés per a recollir tots els documents. La true crime se configura a través d'una sèrie de documentació que va sorgint. Potser necessites més temps per a escriure sobre això. I també n'hi ha la vivència del trauma, com socialment, és el que estàveu dient un poc, impacta la catàstrofe, de quina manera
això esdevé un trauma cultural i pot ser en tant que trauma cultural sí que es necessiten uns anys per a poder-lo abordar. No ho sé. Sí, també hi ha una qüestió personal, no? Cadascú després paeix les coses com pot, però sí que recorde com eixos dies la llau d'informació per xarxes era constant. Recorde no poder desapegar-me del mòbil i al final també arribava un moment en què deies ja no puc més, no vull saber-ne res més perquè és que no puc més. Aleshores, com de sobte llegir una cosa tan paral·lela, per a mi va ser dur, la veritat. Molt paral·lela, perquè, mira, tinc un fragment que podria ser de fa un any. Diu, l'home va eixir i la dona es va dirigir cap al balcó, des d'on podia abastrar alguna cosa del recent cataclisme, i veure els equips de salvament, la germanor de molts homes que no es coneixien, el coratge i l'ajuda dels estudiants, dels militars, de moltes mans que no sabien agarrar la pala i l'aixar, però que s'unien amb les expertes, ja calloses pel llarg costum. Veia l'afany, l'ànsia de resurrecció, un poble dret que no plora davant les ruïnes, ni crida ni es fa rere quan és precís treballar i, com en el passat, fer front a la tasca urgent. És que podria haver estat escrit fa un any i és de l'any 1960. Però és que és molt paral·lel el que va passar i, bueno, doncs no sé. Suposo que també n'hi ha gent que potser li costa, però n'hi ha gent que ho necessita també, treure tot això. Sí, potser és una manera de col·lectivitzar l'experiència també, no? A través de la literatura. Sí. Canviant de terç... Canviem de llibre. Anem al segon plat, que és La mort i la primavera, de Mercè Rodoreda. Jo no l'he llegida, esta. No? No, te deixo parlar a tu. A mi em va agradar molt. L'he llegida aquest estiu. La mort i la primavera, per qui no la conega, és una novel·la pòstuma i inacabada de Mercè Rodoreda. Jo crec que no necessita presentació, Mercè Rodoreda. També, que fort, que Maria Benito, valenciana, necessita presentació al Fafar i Mercè Rodoreda de Barcelona no en necessita. Bueno, en fi. Sí, nice. Continuem. La trama s'ubica en un espai atemporal, en un lloc indeterminat. Els habitants de La mort i la primavera viuen sotmesos a una llei que vetlla per destruir tota forma de desig. Se senten amenaçats per éssers que no han vist mai i per una primavera que ho canvia tot. Els rituals primaverals i funeraris són el centre de la vida d'aquest poble sense nom. El que més sorprèn és el d'obligar als moribunds a tragar ciment i ficar-los dins de l'escorça d'un arbre per evitar que se'ls en vagi l'ànima. Jo crec que és la novel·la més diferent de totes les que ha escrit Rodoreda, o almenys de les que jo he llegit. Sí, és fort perquè sentint l'argument dic, però esta xica no és la de la Plaça del Diamant, Aloma, aquestes novel·les intimistes, costumistes, i aquí se'n va per la ciència-ficció, quasi. No sabria si qualificar-la de ciència-ficció, per a mi ha sigut un poema molt llarg. O sigui, si esperes una trama trepidant i... No, és un poema molt llarg, però si vos avellix, la veritat és que ningú ho fa com Mercè Rodoreda, això, jo crec. Jo crec que dista molt de les novel·les que solem conèixer d'ella perquè no està ambientada en un espai urbà o en un escenari familiar, no? I precisament per això, perquè la natura ocupa un espai central en la trama i no és un simple teló de fons, crec que era una bona opció per portar-la avui a aquest programa. I de fet, si a algú li interessa el tema, hi ha un article acadèmic de Neus Penalba que es diu Com si la terra respirés, una lectura ecocrítica de La mort i la primavera, que està en obert i que vos recomano molt. Esta novel·la pòstuma s'ha editat i reeditat en diverses ocasions. L'última va ser en 2017, de la mà de Club Editor, i jo crec, perquè ho he llegit, és sens dubte la que millor recepció ha tingut. I perquè ho he vist molt en Instagram. Perquè vos feu una idea de l'abast, a mi me la van regalar en 2019 i ja anàvem per l'edició 14. El Club Editor fa molt bona faena de difusió. Sí, sí. Però què fa que triomfe més ara La mort i la primavera que en 1985, que és quan la van editar per primera vegada? Doncs així llancem una hipòtesi. A veure, tu creus, Aina, que una novel·la ambientada en un temps distòpic, en què el clima i la natura juguen un paper central, connecta millor amb el públic actual, que té una determinada sensibilitat ecològica que potser el de fa 40 anys? És hipòtesi, Em resulta un poc difícil també contestar a aquesta pregunta. No passa res, estem xerrant entre amigues. Tu què penses? No ens escolta ningú. Des de la voluntat de rigor, m'agradaria dir que estaria bé saber, i jo el desconec, quin era el panorama un poc del sistema literari català en els 80, com estava posicionada Mercè Rodoreda. Aleshores, crec que aquí m'ha apuntat a una cosa també molt important, que és el màrqueting literari. És fonamental també les tirades que es fan ara. Bé, clar, sense dubte,
actualment el discurs mediambiental està molt més present, és molt més massiu, el tenim molt més a l'abast que fa 40 anys. Tanmateix, també m'agradaria reivindicar un poc la memòria ecològica dels 70 i els 80, no? que nosaltres en sabem prou d'això al País Valencià, tant a nivell global com en manifestacions més locals com les que va haver al País Valencià en els anys 70 i 80. No? De fet, fa un any i escaig, o un any, ara no me'n recorde, va haver una exposició a la nau que estava comissariada per Jaime Vindel i Alberto Berzosa, que parlava de l'Arxiu Ecologista de València, i partia d'esta premissa de Josep Vicent Marquès, que era la de la necessitat d'inserir l'eix de la memòria en la lluita ecologista. Per això també volia aportar-ho. Eren els anys de la lluita antinuclear, la preocupació de la pluja àcida, de les centrals tèrmiques. És veritat que a nivell polític hi havia molt de moviment. No sé si això se traduïa a la literatura o a la recepció literària, però... Clar, jo crec que en termes de sensibilitat ecològica pot ser ara estiga molt més present el procés tan accelerat i tan bèstia, és inevitable. Jo, llegint La mort i la primavera, m'he adonat que és una novel·la que ha influït molt en la gent que escriu ara en català. Jo he pensat molt en Napalm al cor, de Paul Guasc, per exemple, o en Terres mortes, de Núria Bendicho, o també he pensat en Irene Solà, evidentment, però com que, ostres, m'he adonat com això del món que no saps molt bé on ocorre, em va traslladar directament a Paul Guasc i al final crec que sí que connecta un poc aquest to distòpic amb la sensibilitat actual, no? Entra bé, si més no, sí. És una novel·la que jo no l'he llegida, he dit, però podria ser actual, no per lo que estic contant. És molt distinta de tot el que ja ha fet. L'edició és interessant perquè després proposen com... Bueno, hi ha molts paratextos que expliquen moltes coses que no parlarem ara perquè se'ns farà infumable. I perquè tens moltes ganes de parlar de la següent autor. Però abans una última pregunta sobre aquest tema és si a tu se t'acuden altres exemples d'obres que pel tractament que fan de la natura estiguen tenint ara una major recepció que en el moment de la seva publicació. Bé, sí que n'hi ha... Jo crec que l'exemple clàssic, que a mi m'agrada, encara que siga ja conegut, m'agrada portar-lo igualment, crec que és el d'Úrsula K. Le Guin, que l'hem pogut llegir ara en català també. N'hem parlat, hem fet algun programa parlant dels desposseïts o així, ens agrada molt a gent random, Úrsula K. Le Guin. És una escriptora estatunidenca de fantasia i ciència-ficció, la recepció de la qual va ser com notablement tardana. Moltes vegades això també passa perquè és una dona, evidentment, i perquè el gènere en si mateix, la ciència-ficció, es considera de masses i, per tant, la seva legitimitat en circuits acadèmics o de crítica cultural no es té tant en compte. I pot ser també perquè tractava una sèrie de temes radicals que no acaben de voler ser acceptats i pot ser, arran del que tu deies, ara tenen una major acceptació o rebuda, sí. I després, l'últim llibre que jo he portat avui... No el tenim així damunt, no el tenim així damunt perquè l'he deixat perquè tinc una missió i és que tot el món llitja Quin llibre? Camí de Sirga de Jesús Moncada. Que segur que mos l'he llegit perquè és un clàssic. I se l'ha llegit tot el món excepte jo, però jo l'he descobert ara i vinc a reivindicar que no arribes mai tard a res, que està molt bé llegir els clàssics o escoltar Los Ramones o els grups estos que tot el món coneix, quan tu vulguis. Però per què hem de llegir Camí de Sirga de Jesús Moncada, Lourdes? Per què? Per què hem de llegir-la? Per què hem de llegir-la? Home, per moltes raons que se m'escapen, però vos explica una miqueta de què va i ja vosaltres decidiu. Esta novel·la la van publicar en 1988 i enguany Club Editor, de nou, Club Editor és que m'ha patrocinat l'estiu, la veritat. Que em passen una pagueta o que m'envien llibres, jo què sé. Que menos. Reedita enguany Club Editor la novel·la de Jesús Moncada perquè fa 20 anys que l'autor va faltar. Es tracta d'una de les novel·les en català més traduïdes de la història. De fet, en castellà l'ha edita i l'ha reeditada ara enguany també Anagrama i que ja podem considerar un clàssic contemporani. Jo, és que de veres que ara no puc parlar d'una altra cosa, és que tot el que m'he llegit després
m'ha sabut a poc, fins i tot la mort i la primavera dic, jo què sé, m'agrada més Camí de Sirga. No puc evitar-ho, jo soc d'obsessions. L'obsessió d'enguany és Jesús Moncada. Jo he sigut víctima teua i gràcies a tu he tornat a rellegir-la. Igual la vaig dir fa 10 anys, però he tornat i he xalat com la primera vegada. La veritat, de submergir-me en l'univers literari de Mequinensa i d'aquest poble. Bueno, conta-mos. Per a qui no llegim mai Camí de Sirga. Com diria el xiquet de les festes de moros i cristians, no tinc paraigües per a descriure-ho. Estic fascinada, no? És de veres. A veure, per qui no conega l'obra, la trama se centra en Mequinensa, que és un poble de la Franja de Ponent, el trosset d'Aragó en què es parla català. Mequinensa és, de fet, el poble natal de l'autor i és un de tants que foren destruïts durant el franquisme per construir embassaments. I la novel·la comença la nit que s'enderroca la primera casa a l'antiga vila de Mequinensa. I dic l'antiga vila perquè actualment hi ha una altra Mequinensa que es va reconstruir després de l'inundació. Allí va passar en molts pobles, en Faió, els típics pobles que van haver de reconstruir perquè els originaris van quedar baix les aigües. Total, que comença el llibre i el narrador ens conta que sempre s'havia dit que aquella nit, la nit del primer enderrocament, fou transcendental per als habitants de la vila, que fins i tot va fer mal oratge, com si d'un signe premonitori es tractara. Però la realitat és que va ser una nit normal i que l'enderroc va passar desapercebut. I llavors, per il·lustrar aquesta normalitat, Moncada comença a descriure què feien alguns dels habitants durant aquest moment, no? Com si fos una pel·lícula, no? Com una càmera de cine, que es mou per diverses cases, per diversos carrers, retrata el jutge de pau tenint sexe amb l'amant, i, mentrestant, la pols de l'enderroc va surant de manera inadvertible pels carrers del poble. I a partir d'ací va estirant d'un fil i va cap arrere en la història de la vila i la dels seus habitants des de la Guerra del Francès fins al present narratiu, que és el 1971. Jo no vos dic res més, només vos conté això per fer-vos goleta i que la llegiu. I bé, jo pensava tot el temps que, també com sabia que anàvem a parlar d'això, jo no sé si és que estava ja condicionada, però pense que és una bona novel·la per analitzar-la des de l'ecocrítica, perquè la presència de l'Ebre és central al llarg de tota la trama, també parla de l'explotació de mines de carbó, per descomptat parla del desastre, de la construcció de l'embassament i tot el que això suposa per als habitants de Mequinensa. Però he de dir que no he trobat res al respecte, ni en Dialnet, ni en Google Scholar, res. O sigui que gent de filologies, idea per a TFG, deixeu dialectologia, deixeu Vicent Andrés Estellers, espavileu, feu coses interessants. Jo vos llanço el tema. Aleshores, la meva pregunta és, tu creus, Aina, que podem parlar d'una sensibilitat ecologista en la narrativa de Jesús Moncada? O sigui, pel simple fet de narrar la destrucció d'un poble i de l'ecosistema que l'envolta, podem dir que és una novel·la ecologista o cal alguna cosa més perquè puguem considerar una novel·la com a tal? Jo és que en estos temes me costa fer aquestes classificacions, he de dir, vull dir, esta classificació que inclou o exclou me costa una miqueta, aleshores no vaig a contestar directament, sinó que faré una divagació per a tractar d'evitar la pregunta. Per això són els podcasts, per a divagar. A veure, jo crec que Camí de Sirga, que per cert jo vaig llegir fa molts anys i no m'ha donat temps a rellegir, disculpeu. No passa res, això no es compta. Pues ja ho he dit. El que sí que fa és interpretar el territori al llarg de moltes dècades. Aleshores, té aquesta cosa de llegir el territori que també veurem en Xirves, les capes i capes que organitzen la producció del territori. I ho fa, a més, en nom de l'anomenat progrés, el qual esmenten literalment al llarg de la novel·la, perquè la vaig fulletjar i crec que n'hi ha un moment que brinden pel progrés, tot això. Aleshores, el progrés és central, la noció de progrés. Per tant, és una qüestió en si mateixa política per part de Moncada, és molt conscient del que està fent en aquest sentit. Pense que, a més, és un homenatge a la memòria col·lectiva de Mequinensa. És un poble que veu com les aigües del seu riu deixen de ser navegables perquè de sobte la font de riquesa és una altra, que és l'electricitat, apareixen combustibles més assequibles, la indústria, la qüestió de la industrialització, desapareixen les vies de comunicació tradicionals i, per tant, les vies ferroviàries, portuàries, i, per tant, la gent o la comunitat, com volem dir-li, es relaciona d'unes altres maneres, es desendreça la manera en què abans es relacionaven i
es trastoca i s'endreça d'una altra manera. Jo crec que en un gest molt similar també al de Chirves n'hi ha una vinculació entre el paisatge i la memòria i al mateix temps n'hi ha una qüestió de el que dèiem abans, de la recepció col·lectiva d'això, del trauma col·lectiu que això pot suposar de la memòria cultural d'un territori molt concret, que a més és la Mequinensa, que està maltractat per dues administracions, que està allà, és un territori de frontera que no acaba de saber-se molt bé què s'ha de fer amb ell. Per tant, crec que n'hi ha una cosa molt bonica de l'homenatge i que al mateix temps no ho presenta com un lloc idíl·lic, sinó com un territori travessat per la força de treball, per la desigualtat, l'explotació. És molt xirvesià el tema, en realitat. I a mi m'agrada molt una cosa que també has esmentat, que soc un poc pesada, però aquesta diferència entre els esdeveniments i les estructures. Sembla que el gran esdeveniment siga aquell dels anys 70, amb la demolició, i realment el que està dient Jesús Moncada és no, això porta una història de llarga durada que ve des de molt enrere i es desenvolupa així. Per tant, el 70 sí és l'esclafit de tot això, d'alguna manera. No sé si això és ecologista. És increïble la novel·la, llegiu-vos-la, de veritat. I és veritat que... Res, que és el millor que podreu fer amb la vostra vida. I després vos llegiu a Chirves, que també està molt bé. Sí, de fet anava a dir-vos que és veritat, tu has insistit ara, que és molt chirvesiana. Així és on te volia preguntar jo per això que has dit tu antes del gir espacial, perquè realment en Camí de Sirga, l'Ebre i Mequinensa són personatges de la novel·la. De fet, al pròleg n'hi ha un moment que no recordo qui el fa, diu els escriptors tenen la responsabilitat essencial com a preservadors i transmissors de la memòria. I és el que fa Moncada amb Mequinensa i és el que farà Chirves amb la nostra costa en la Marina Alta i amb el seu imaginari Micent. I se convertir els espais i la seva memòria, que són un palimpsest de coses viscudes, en protagonistes de la trama i en donar-li moltíssima importància. Llavors, aprofitant el guante, passem a parlar de Chirves, Gent Random, un podcast literari vital i chirvesià, perquè jo crec que poques obres del Devenir Vers mos queden ja per comentar. Hem parlat de París Austerlitz, hem parlat de La Orilla, hem parlat de... És la segona vegada que parlem de crematorio, però... Crematorio. Però eso solo lo saben los reales, perquè va ser en el primer directe de la història, que va ser en el Molí, un dia d'una tempesta increïble. I vam parlar més en La Orilla que de crematorio. Bueno, jo vaig parlar de crematorio, tu vas parlar de La Orilla. A veure qui parla més així, Però paga la pena rescatar a Chirves perquè vam com anillo al dedo a lo que estem parlant i perquè també és la novel·la que inspira la teua tesi, d'alguna manera. Este crematorio, que per a qui no ho conega, és potser l'obra més coneguda de Chirves, se n'ha fet hasta una sèrie de televisió, amb Pepe Sancho, crec que fa de Rubén Bertomeu. És una obra que es publica en 2007, l'edita Anagrama. N'hi ha moltes edicions, esta és la de Compactos. I també està en La Orilla, que l'han anomenat, que és com la cara de la moneda. A vegades s'hi vinculen com un díptic. Esta és la novel·la del boom inmobiliario, de los años felices, a pesar de que és molt oscura també. No és molt feliç, no és molt feliç Chirves, no és molt feliç. Però ja m'entens, és com voler tratar ese progreso, ese Micent que creix. Micent és el poble imaginari que es ubica en algun lloc de la Marina Alta i és ese Micent que creix, que està en obres, ple de grues, anant cap al progrés. I en La Orilla és la novel·la que es publica en 2011, crec, després de l'esclat de la bombolla immobiliària, i és Olva, que és el poble del costat on hi ha una marxal, on tienen les ruïnes, les obres a mitat fer, és com aquest paisatge desert d'obres parades, de descampats abandonats, de promocions urbanístiques a mig fer. Abans de començar, per si algú encara no l'ha llegida, xicoteta sinopsi. Chirves en esta novel·la ens posa en la pell de la família Bertomeu. Matías s'ha mort. Matías és el germà menut. I és una ausència que a pesar d'estar mort, està molt present. I Matías té una trajectòria molt habitual en aquesta Espanya del tardofranquisme. Fill de la postguerra, militant de l'esquerra radical en els anys 60, quan arriba la democràcia té l'opció possibilista i s'apropa al PSOE i acaba els seus dies retirat a un mas cultivant el seu hortet, oliveres i vinyes. I front a ell està son germà major, Rubén Bertomeu,
que potser serà com el protagonista de la novel·la, a pesar que és molt coral, que va estudiar arquitectura i que, tot i que de menut va coquetejar un poc també amb aquesta idea de canviar el món, va acabar sent constructor. Va amassar la seva acumulació originària de capital a base de jugades il·legals de tràfic de drogues, no sé què, però bueno, amb això li va donar l'impuls per a convertir-se en el gran constructor de la comarca. Però bueno, m'ha fet gràcia com, però bueno. Sí, i fa grans pelotassos urbanístics que l'han convertit en qui és ara. És el que s'estilava. Sí, ell s'ha convertit ara en l'antítesi de son germà, un septuagenario casat amb una dona 50 anys més jove que ell, que li sobren els diners, d'acord? I curiosament, encara que ve d'esta generació que va voler canviar el món i que podem dir que son germà representa el que va mantindre's, entre cometes, fidel a l'esquerra, quan parlen de Bertomeu, diuen, al final va ser ell l'únic que va canviar el món, no? I un fragment que diuen, podíamos tener ideas absurdas, imposibles, pero el hecho de tenerlas, aunque fueran equivocadas, nos ayudaba a sobrevivir, a ser otros. Ahora ya hemos aceptado que esto no admite cambios, o que en los cambios que admite nosotros no pintamos nada, y eso nos ha destrozado. Rubén fue el primero de nosotros que lo aceptó, y sin embargo, si uno lo mira bien, es el único que ha cambiado todo esto. Nosotros llamamos a lo que él hace destrozar, pero ha cambiado el mundo en el que vive, aunque nosotros pensemos que es para peor. Eso a él tiene que darle cierta seguridad. Ha sido el único alfarero entre nosotros, no? I és veritat que és una novel·la que incomoda a voltes, que toca moltes costures, que desperta moltes contradiccions. Hi ha molts personatges, hi ha la filla de Rubén Bertomeu, que tot i que no està d'acord amb el que fa son pare i té una relació molt tensa, s'ha beneficiat dels diners de son pare, no ha pogut estudiar en l'estranger, fer-se restauradora d'art. Hi ha els nets, que són uns passotes que passen de tot i són com el reflejo dels anys que viuen, d'aixòs 2000, donde nada importava i el passado no existia. Hi ha l'escriptor romàntic que ha intentat aguantar i no vendre les seues terres a Bertomeu, però al final no li ha quedat altre remei, no? I que afirma que només els rics poden ser purs. Hi ha constructors fracassats, n'hi ha migrants, russos mafiosos... Bueno, una novel·la coral que mostra molt bé aquest ecosistema de les nostres comarques literals. Aina, i tu per què tries Arxirbes per a fer la teua tesi? Per què Crematorio podríem dir que és com el paradigma d'esta mirada ecocrítica en la literatura? Bé, sí, Crematorio és susceptible de ser interpretat des d'una aproximació ecocrítica, perquè diguem-ne que el territori està en el centre de la narració i d'alguna manera, de fet, la configuració del territori estimula la narració, no està només com un teló de fons, sinó que és l'estímul narratiu. A mi el que me va costar molt quan vaig llegir Crematorio al principi és que me feia pensar precisament com l'entorn, com el territori, és una qüestió complexa, no? O sigui, me feia pensar que hi ha una complexitat en el territori i desmuntava certes visions més heretades del territori o de la natura com una cosa altra, no? Com una cosa que està fora de nosaltres. Això també passa molt en l'orilla. Clar, a mi m'interessen moltes qüestions de com representa aquest entorn, aquest medi, aquesta natura, aquest territori, no vaig entrar en aquestes conceptualitzacions. Clar, Arxirbes és un historiador i és un historiador marxista i que ha llegit molt profundament a un historiador francès, que és Fernand Braudel, que és de l'Escola dels Annals i que té una obra monumental sobre la Mediterrània. I ahir Braudel parla molt de com la geografia impacta en el desenvolupament de les societats, d'alguna manera insereix l'eix geogràfic dintre de la història. A més, Braudel parla de com el Mediterrani té unes dinàmiques pròpies que ho veiem molt en Crematorio i en l'Orilla. En l'Orilla està aquell pantà, la Marjal. Aleshores, té unes dinàmiques pròpies que ens poden fer pensar com a regió, però al mateix temps està connectat al sistema món, no deixa d'estar connectat als sistemes globals. I, a més, Braudel el que diu allà, és l'any 49, si no recordo malament ara, és que la història no s'ha d'estudiar com un seguit d'esdeveniments, i soc molt pesada amb això, però crec que és important perquè, a més, fa molt rica la narració. La història s'ha de pensar com una interacció entre esdeveniments i estructures, no?
I jo crec que Chirves aconsegueix reflectir això precisament en el paisatge. Ell pot parlar de l'esclafit de la bombolla en l'orilla com un esdeveniment, però te farà tot el seguit, tota la història prèvia de quines condicions de possibilitat s'han establert per a que es produïsca aquell esdeveniment crisi. I bé, és un poc aquesta complexitat de Chirves pel que fa al territori que m'interessava, també pel que fa al territori del País Valencià, com se passa d'una economia de base agrària a una d'industrial, després a una financera, aquesta cosa de l'especulació, del clientelisme, sense tampoc exotitzar res, una cosa molt arrelada amb un coneixement històric particular propi d'un historiador rigorós com és ell. I també m'interessava molt i per lligar-ho també amb Jesús Moncada i amb aquesta qüestió de la memòria del paisatge, ell agafa el paisatge per a simbolitzar, si voleu, com el passat és una qüestió que retorna al present de manera problemàtica. És a dir, ell, a través del paisatge, mostra la seva percepció dialèctica de la història. És a dir, el passat sempre retorna de manera contradictòria, de manera problemàtica, i ens serveix per repensar una altra vegada el present, i més un present com el nostre que ell critica, que ha sigut bastit a base d'oblit i de noves capes de territori a base de ciment i urbanització. Sí, n'hi ha un moment que un dels personatges diu «Vivimos en un lugar que no es nada, símbolo derribo de lo que fue y andamio de lo que será». I és una frase que em pareix per a tatuar-nos-la. Tot el rato es mou en aquests espais de memòria, buscant la memòria del paisatge, i en els paradigmes també pot ser de certa nostàlgia. En aquests moments que Rubén Bertomeu recorda la platja on se banyava de menut i que ara diu que no clavaria els peus encara que el pagaren perquè està plena de merda. N'hi ha tot el rato mirar al passat amb certa nostàlgia, però encara aixina. No sé si aquest concepte de nostàlgia, que també pertany molt potser a la literatura climàtica o que té a veure amb com era el món d'abans i com és el món d'ara, o com serà el món del futur perquè no serà com el d'ara, si també és un... Podem dir que l'obra de Chirves se mou en aquestes coordenades de nostàlgia i d'un concepte que hem après fa poc, que és el de solastàlgia, que també és com... No sé si pots explicar-lo tu i vincular aquestes qüestions. Sí, a veure si puc fer una resposta. A veure, sí, Chirves en alguns moments té unes... li vaig dir recaigudes, perquè crec que ho són, té unes recaigudes nostàlgiques, però que al mateix temps, vull dir, Chirves és un escriptor molt conscient d'una miqueta de l'artefacte que està creant, aleshores és desgarrador tot el que explica Chirves. Per tant, jo també interpreto aquests fragments en què Rubén Bertomeu evoca la infància i la costa com un paradís perdut, com a, vull dir, recerts lírics per a donar-nos una miqueta de tranquil·litat als lectors i dir, mireu que bonic. No et talles les venes encara. I és considerat, perquè si no seria insuportable. O sigui, realment seria molt difícil llegir-lo. Pel que fa a la nostàlgia, a mi m'agrada llegir a Chirves des d'un altre lloc, perquè la nostàlgia la trobo una miqueta paralitzant. Aleshores, crec que tampoc seríem justos si l'encasellàrem allà només, perquè se treballa molt la relació amb el passat, quan construeix el paisatge a través d'una sèrie de traces, d'evidències que permeten llegir-lo, quan construeix una poètica de les runes que també al mateix temps són una al·legoria de la desfeta que ha portat el progrés. Tot això venint d'un tio que ha militat i que ha lluitat, que ha tingut uns ideals revolucionaris i que han fracassat, però que al mateix temps continua reportant-los al present per a continuar-los pensant i continuar-los treballant. És a dir, no renuncia a aquells ideals en favor d'una nostàlgia. N'hi ha un historiador que es diu Enzo Traverso que parla de la melancolia d'esquerres i és com aquesta concepció de dir, després del fracàs d'aquests projectes revolucionaris, proposem una lectura melancòlica no paralitzant, sinó reflexiva envers el passat, o com diria Vázquez Montalbán, una mirada lúcida
que permet reconèixer les derrotes, honorar els vençuts i repensar el futur. O sigui, no n'hi ha una resignació, ja està en Chirves, crec jo. És un tema molt actual, lo de la nostàlgia i tot el que comporta. Jo pensava també en l'Horta Sud, que abans Lorena ha explicat, és un territori travessat d'infraestructures, d'autovies, polígons industrials, un paisatge que si fem la vista enrere un segle no té res a veure amb el que tenim en l'actualitat. Vull dir, està clar que n'hi ha com un impuls conservador també, i a vegades un poc reaccionari en idealitzar aquest passat, però en tot cas, aquesta mirada lúcida també que proposes també se podria aplicar a aquest territori en el que estem ara, a les lluites que hi ha hagut. Abans recordàvem la lluita per la punta, ara fa més de 20 anys, i tot això és part d'aquest territori que ja fem ara. Des de la Torre, on vam estar fent el programa l'Àngela fa uns mesos, i com va eixir de la Dana, les lluites de la punta de fa 20 anys, i totes les problemàtiques que n'hi ha ara vinculades amb l'Horta. A mi Rubén Bertomeu, òbviament és un ser repulsiu, però té moments que té frases que t'incomoden d'alguna manera i te fan pensar i te saxen un poquet. Hi ha un fragment, per exemple, que m'agrada molt i que és certament problemàtic, que diu: crecer supone destruir, y de eso no tengo yo la culpa. Crecer es no parar de crecer y construir es no parar de destruir. Se destruye algo para construir algo. ¿Acaso no destruían los que hacían los bancales? Hicieron polvo los montes, ahora lo llamáis arquitectura de piedra seca. Lo veneráis, sagrada, milenaria, arquitectura de piedra seca, y pretendéis que la UNESCO la declare Patrimonio de la Humanidad. Pero esa fue la gran destrucción del bosque mediterráneo primitivo, del maquis originario. Hace milenios que se destruye esta tierra. No queda ni un rincón que no haya sido violado. Mira aquí mismo, dentro de Misent, no hay más que leer los periódicos. Durante una obra destruyen una villa romana. Destruyen un hamán almohade, una muralla califal. Eso dicen los periódicos que hacemos los constructores. Como si el hamán o la muralla califal no hubieran destruido la muralla o el templo que los precedió. ¿Cuál es el estrato en el que reside la verdad? ¿En cuál debería la humanidad haberse detenido para ser auténtica? A tu què te diu este fragment? És molt problemàtic. A tu i a tot el món que ens escolta, pegar-li una pensadeta. L'Horta mateixa, que és un paisatge antropitzadíssim. No hi ha res de natura en l'Horta, però la venerem. Al final és part del nostre paisatge. Però ahí entrem en qüestions superfilosòfiques. Què és la natura? Claro, per això jo llenço la pregunta perquè l'oient esta nit no puga dormir. Se queda ahí... Hòstia, la naturaleza. No, que és divendres, tu deixa'm dormir avui. No sé si tens alguna cosa a dir, Aina, o te fico en un aprieto. No, jo he de dir que Chirves és un escriptor que incomoda. Vull dir que no bressola al lector de cap de les maneres. I això és l'interessant d'ell. A més, si me poso un poc així teòrica en la novel·la i tal, Chirves és un gran lector de teoria de la novel·la. Aleshores, sap que les novel·les o les bones novel·les, no vull fer classificacions, perdoneu, com si no m'agradi, però ho he dit. No passa res, no, està bé. Hi ha coses que no estan bé i no passa, podem dir-ho, és una merda, està bé, però Chirves no ho és, per tant, les bones novel·les. Aleshores, d'alguna manera, la novel·la, que és del que jo sé i per això parlo de la novel·la, no dic que altres gèneres no ho facin, però sempre presenta un conflicte que ha d'intentar resoldre i normalment la bona novel·la fa fallida. No pot resoldre'l, perquè són molt difícils els conflictes. No podem resoldre no sé si és un monòleg de Bertomeu. És Rubén Bertomeu divagant, sí. No ho podem resoldre immediatament. Aleshores, per a Chirves precisament és molt important aquest diàleg de veus que basteixen la narració, que xoquen entre si, que de vegades estàs d'acord, de vegades no estàs d'acord. La novel·la és un espai on habiten, on conviuen i on s'enfronten les diferents veus, diferents llenguatges, diferents ideologies, punts de vista que apuntalen aquest conflicte que l'escriptor vol plantejar, però que sempre estan sotmeses a la contradicció. Per tant, posa al lector, a la lectora a treballar. Vull dir, no te penses tu que vas a estar així tan tranquil·lament. Damunt la pròpia forma d'esta novel·la en concret és molt aixina, és molt incomodadora perquè cada capítol és una llarga vomitera.
és una llaga vomitera de cada personatge sense punts i a part sense paràgrafs, tot com un llarg monòleg que a vegades passa d'un tema a un altre, confon, però alhora li dona com un ambient així incòmode, com descarnat. Pareix que vos ho estiguem venent fatal, però és increïble. Llegiu-la. Sí, i ja estem acabant. Ja, última pregunta, un poco como colofón. ¿Tú creus, Aina, sé que la novela no està feta per ser pedagògica, però tu creus que podem aprendre alguna cosa per al present llegint l'obra de Chirves? Primer m'havies preguntat si podíem treure alguna lliçó. Alguna lliçó? De Chirves, i jo li he dit que Chirves el que deia és que no és ni cura ni psiquiatre. Per tant, jo crec, ara responent en sèrio a la pregunta, crec que Chirves té tanta actualitat perquè, malauradament, al País Valencià, que és on estan ubicades exactament aquestes novel·les, les dinàmiques de producció, de turistificació, d'urbanització, continuen sent les mateixes, de cimentació. Aleshores, evidentment, jo crec que fer una crida a esta memòria, el que deia Josep Vicent Marquès, a la necessitat d'inserir l'eix de la memòria, perdó, l'eix de la història de la memòria en la lluita ecologista és fonamental. No sé si això respon a la pregunta. Clar que sí. Bueno, ja ens despedim, escoltem l'última cançó i ja donem per tancar el programa, fem els agraïments, etc. Què està sonant? E l'acqua si riempie di schiuma, il cielo di fumi. Bé, ens acomiadem mentre sona Epure Sofia de Pierangelo Bertoli, cançó que ha escollit Aina. Ens podries dir per què l'has escollida? A veure, no n'hi ha un motiu molt clar, però per dir alguna cosa també, és una cançó que he sentit molt aquest estiu. Sona en la pel·lícula que hem vist en el cine dedicada a Berlinguer, a la figura de Berlinguer, que si no m'equivoco és La gran ambició. I, bueno, de sobte és una de les cançons de la banda sonora i, per tant, també m'apareixia. És una cançó que parla de la destrucció ambiental, és dels 70, des d'un punt de vista local i global, i pensava que podia lligar molt bé amb la qüestió de la memòria, de les lluites dels 70, de la militància, i que es diu Epure Sofia, diu el vent encara bufa, afortunadament. Pensava que podia tindre una nota positiva després de Chirves, francament. Molt bé. Molt bé. Pues moltes gràcies, Aina. Un aplaudiment per a ella. Moltes gràcies per l'Horta per haver-nos convidat. Per fi podem estar ací, teníem moltes ganes. Així que moltíssimes gràcies per convidar-nos. Estem molt contentes d'estar ací. També volem donar-li les gràcies a Guillaume per haver fet de tècnic de so, per tanta paciència. Esperem no haver-te donat molta faena. I per últim anem xillida pels cartells, com sempre. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per assistir i haver aguantat tant. Un aplaudiment. Gràcies. Gràcies. Spruzza l'acqua alle navi sulla prora e sussurra canzoni tra le foglie, bacia i fiori, li bacia e non li coglie, eppure sfiora le campagne, accarezza sui fianchi le montagne e sconfiglia le donne tra i capelli, corre a gara in volo con gli uccelli. Eppure il vento soffia ancora.